declaro constituido el Congreso de los Diputados. De este hecho se dará cuenta a Su Majestad el Rey, al Senado y al Gobierno. Muchas gracias, señorías, y se levanta la sesión. Arranca la 12a legislatura de la democràcia. Ana Pastor ha estat elegida presidenta del Congrés amb el suport del Partit Popular i Ciutadans i s'ha imposat el socialista Patxi López per 14 vots. Els 8 diputats i 5 senadors balears inicien aquesta etapa a Madrid convençuts que s'han de modificar el sistema de finançament autonòmic. Bon vespre. Aconseguida la Constitució de les Corts, comença el compte enrere per la investidura. Mariano Rajoy ha demanat avui a la resta de partits que el deixin governar. Tot una l'escoltarem i també parlarem del cas de la policia local de Palma. Un nou agent del cos ha ingressat a la presó. Joan Guillem Jaume, per què? El jutge Manuel Penalba ha decretat presó provisional sense fiança per suposades amenaces a una testimoni protegida en la investigació. Aquesta gent ja havia estat detingut anteriorment pels mateixos fets. El magistrat assegura les seves interlocutòries que hi ha testimonis que se senten atemorits per coaccions i intimidacions. Hi ha més notícies que vos resumim a continuació i en titulars. Empitjora la captura de la gamba vermella. La llotja del port d'Andratx fa una setmana que no se'n ven. Els pescadors andritxols han optat avui per canviar el seu recorregut habitual i cercar altres peixos. Asseguren que a hores d'ara se n'haurien de capturar uns 70 quilos per barca, però ahir, entre tots, no superaren els 300 grams. Primera jornada de recollida de fems insuficient a Manacor. Els treballadors de neteja han fet feina avui escarada, però els efectes de 5 dies de vaga encara són ben visibles a diferents punts del municipi. L'aturada s'ha desconvocada avui després que els treballadors acceptessin ahir un increment salarial de l'1,2%. L'octubre s'obrirà el termini per presentar projectes per ser finançats amb l'impost de turisme sostenible. És el que ha acordat avui la comissió que ha de valorar i seleccionar els projectes que es finançaran amb el que es recapti. Els projectes es començaran a executar el primer trimestre de l'any que ve. I tres grups hotelers es disputaran la gestió de l'hotel i el Palau de Congressos de Palma. Repeteixen com a candidats Malià Hotels i el grup Barceló i s'incorpora també a l'oferta del grup Otusa. Avui a les 2 ha acabat el termini per presentar les ofertes. És la 5a licitació que es fa d'aquesta infraestructura. Joan Cardona, el jove menorquí condemnat a 3 anys de presó per presumpte delicte sexual d'agressió, demana l'indult al govern central. La petició cerca frenar l'entrada a la presó després que el Tribunal Constitucional hagi rebutjat el recurs presentat ara fa 10 mesos. I mireu bé les imatges que vos mostrarem a continuació. El fenomen Pokémon Go arriba a Mallorca. El joc està disponible des de fa 4 dies a les illes i els seguidors balears ja es compten per desenes. La febre s'ha estès tant que fins i tot la policia ha alertat tard dels perills de jugar sense tenir cura del que passa al nostre voltant. Tot d'una vos explicarem en què consisteix aquest joc. I el temps d'esports, bon vespre. El Barcelona ha fet oficial avui cap vespre que el mallorquí Àlex Abrines es desvincula del Barça per jugar a les 3 pròximes temporades de la NBA amb els Oklahoma Thunder. El club blaugrana ha anunciat que l'Alé ha comunicat que abonarà la clàusula de rescisió de 2 milions d'euros. Abrines serà el novell millor pagat de la millor lliga del món i cobrarà poc més de 16 milions d'euros pels 3 anys. Està previst que viatgi als Estats Units per firmar el contracte. Això el mateix dia que el Comitè Olímpic Espanyol ha donat la llista definitiva dels 12 jugadors que aniran als Jocs i no hi està inclòs Abrines, però l'Alé, a hores d'ara, encara no ha rebut la comunicació oficial. Sí que hi són Sergi Llull i Rudi Fernández. El migcampista Juan Rodríguez assumeix que el Mallorca ha de ser ambiciós i que la competència que hi ha a l'equip ajudarà a assolir el repte de l'ascens a primera divisió. Després ho veurem tot. És el mateix que ahir.